la gent de costa ve amb peix i marisc i mos posem contents. Jo trobo que portem la cuina marinera a la sang. Avui fem un plat de cuina marinera, però del País Basc. Farem una cassola de rap i cloïsses. Començarem amb el rap, que l'aixugarem una mica, perquè sempre... Jo l'he netejat abans i ja sabeu que les cues de rap són molt senzilles. L'únic que hem de fer és tallar només la part de la cua i treure una mica la pell i alguna segona pell que pugui quedar. Llavors, si les reservem en un tàper, jo les tenia aquí reservades en un tàper, i sempre poden amollar una mica d'aigua. Llavors, a l'hora de marcar-ho a la planxa o a la paella, sí que les aixuguem una mica perquè no amollin aigua i puguin segellar bé i se marquin ràpid. Llavors, les aixuguem una miqueta. Això fora. I ara el que sí que farem serà salar per les dues bandes. I l'oli també li posarem aquí. L'untem bé en oli. I d'esta manera, sabeu que a vegades quan fem el peix ens fa una mica de por que se mos quedi enganxat. Llavors, si feu esta tècnica de posar-li l'oli al peix, és més difícil que s'enganxi. Llavors, si voleu, sempre podeu utilitzar la tècnica de passar l'oli abans de posar-ho a la paella. I ara, una vegada estan ben untats, ja els podem posar paella calenta i a marcar. Quan comencen a marcar, o sigui, agafar color, ja els hi podem donar la volta. Penseu que aquí no estem buscant la cocció del rap, estem buscant este segellat, esta caramelització, per la part de fora. Reservo aquí el plat, que després ho retirarem del foc. I mentrestant, anem a preparar les verdures. En este cas, tinc all, que ja el tinc pelat, i dos cebes. L'all lo tallarem a microbrunesa, ben petitet, ben petitet. I la ceba la tallem a brunesa, una miqueta més gran que l'all. Jo ho tinc tot preparadet. Vaig a retirar el rap. I reservem un momentet. I ara fixeu-vos, en aquesta mateixa cassola, que tenim una miqueta ja els sucs del rap, posarem oli d'oliva i començarem posant l'all. L'all és una cosa que es crema molt ràpid. Llavors, tal com ho posem, comencem a remenar. I fixeu-vos que ja balla, eh? Ara, ràpidament, posem ceba. D'aquesta manera, la ceba deixa anar la seva aigua i evita que l'all se cremi. I ara sí, remenem una mica. Baixem el foc i ara això ho deixem a foc baix 20 minutets. Fixeu-vos quin coloret m'ha agafat la ceba. És això el que us quema, eh? Mireu. Mireu.
Ara pugem el foc, sempre controlant, perquè no volem que se'ns cremi. Pugem una miqueta, que agafi vida, i desglaçarem amb vi blanc, un bon raig. El vi hem de deixar que s'evapori l'alcohol i després que redueixi a bé, és a dir, que redueixi pràcticament a sec. Llavors, mentre això va reduint, posarem dos pots d'escalfar. Aquí li posarem aigua perquè bullirem uns ous. El rap a la basca acostuma a portar diferents ingredients, no? En aquest cas, nosaltres li posarem ou, però també hi ha vegades que li posen gambes, llangostins, altres tipus de marisc. Posarem l'aigua a bullir i, per una altra banda, engegarem l'altre pot i escalfarem una mica de fumet. Això és un fumet blanc, molt senzillet, simplement una infusió de peix amb una mica de verdures, que ens quedi ben claret, i llestos. Lo posarem a escalfar. I ara, un cop s'ha reduït el vi, ja podem posar la farina. Nosaltres, la majoria de vegades, espessim les salses amb una picada, on posem una mica de pa, una mica de fruita seca, però en aquest cas, els bascos el que fan és espessir amb farina, com si fessin una mena de beixamel, però en aquest cas no li posaríem llet, sinó que li posaríem caldo, caldo de peix, fumet. Llavors estaríem fent una base de velouté. Per tant, aquesta farina, i després amb el fumet, el que farà és fer una salseta, una cremeta, que acabarà d'ajuntar-se amb el peix i tindrem aquest peix ben cuit, amb la salseta cremosa. El que fem és coure la farina. Tampoc cal coure-la a foc molt i molt alt, simplement l'hem de tenir uns dos minutets a un foc mig, perquè se vegi coent, no volem un gust de farina crua. L'aigua dels ous ja està bullint. Una vegada l'aigua bull, sempre li poso una mica de sal. Posar-hi sal a l'aigua sempre ens ajudarà a l'hora de pelar l'ou. Farà que es desenganxi aquella membrana més fineta que té l'ou de la clara, llavors sempre serà més fàcil de pelar. I el que fem també és posar-hi una mica de vinagre. En aquest cas faig servir vinagre de poma. I el que fem al posar-li vinagre a l'aigua és evitar que, si es trenca una miqueta la closca de l'ou i comença a sortir la clara, el vinagre el que farà serà coagular-la una mica i fer que aquella clara no s'amolli, no se'n vagi per tota l'aigua. Llavors se quedarà allí aquell típic voltet que queda al costat de l'ou quan se trenca. Llavors sempre un bon raig de vinagre a l'aigua. I ara sí, posem els ous a bullir. Amb l'ajuda d'una cullera, els posem dintre de l'aigua i estirem bullint 7 minuts. Ara la farina ja la tenim cuita. Podem pujar una miqueta al foc i el fumet, que ja està calent, no cal que estigui bullint tampoc, simplement que estigui calent, l'aboquem i anem remenant a poc a poc. Una vegada posem el fumet i veiem que això ja comença a fer xup-xup, baixem el foc i ens fixarem que això comença a espessir, perquè han posat la farina. Llavors, aquí és el moment de posar-hi l'aromatitzant que vulguéssim. En aquest cas, jo faré servir pebre, que li donarà un toc superespecial. Aquesta és l'espècie d'origen asiàtic més utilitzada a casa nostra. És tan comú que acompanya la sal a les setrilleres. Els pebres més habituals són el blanc i el negre. Sabíeu que venen de la mateixa planta? I la diferència quina és? Doncs que el blanc es recull quan el gra ja és madur, se li treu la pell i té un aroma una mica més suau.
En canvi, el negre es recull abans de madurar, es cuina, s'asseca i té un gust més intens. I això és pebre verd, que és exactament el mateix que el pebre negre, però sense coure. I això és pebre rosa. En diem pebre, però no és ben bé pebre perquè ve d'una altra planta. El que sí que el podem trobar barrejat amb el negre, el blanc i el verd. Però la cosa encara es posa més interessant, perquè això d'aquí és pebre vermell i no ve ni de la primera ni de la segona planta. Això és carn de pebrot assecada i triturada, i de fet ve d'Amèrica. I com que té aquest puntet picant, van decidir dir-ne pebre. El pebre tarda molt en caducar, el que sí que un cop molt perd molt de pressa les seves propietats. Per això, jo sempre que puc el faig servir de molinet. Ara ja hi podem posar les cues de rap, aquí dintre. Jo este suquet que ha deixat aquí el rap l'aprofito, eh? Tot cap a dintre, que això és sabor. I aquí posarem també pèsols. Li posem els pèsols. Podem remenar una miqueta. I ara això ho pujarem a foc mig. Mentrestant, tallaré una mica de julivert. Sempre utilitzeu la part de les fulles, la tija no, en aquest cas no mos interessa. I ara sí, julivert cap a dintre. Podem remenar una miqueta més i deixarem que el conjunt se cogui a foc mitjà 5 minutets. I ara, per últim, ja podem incorporar les cloïsses. Penseu que les cloïsses a vegades poden portar sorra i és molt desagradable que s'obri una cloïssa amb sorra dintre de tota la feinada que han fet, perquè després el plat doncs, és molt incòmode de menjar. Llavors, si podem, les purgarem, és a dir, les agafarem, les posarem amb aigua i sal. Quina quantitat de sal? Entre un 35 i un 50%. Depèn de, del que volguéssim, perquè en realitat aquest 35-50 és imitant una miqueta l'aigua del mar. Ha d'estar, quan ho tastéssim, ha d'estar salat com l'aigua de la mar. Llavors, li posarem aquesta quantitat de sal, posarem les cloïsses dins i ho portarem a la nevera una horeta. I després farem un canvi d'aigua i tornarem a posar la mateixa quantitat de sal i ho deixarem una horeta més. Llavors, a vegades les cloïsses no en porten de sorra, ja estan ben purgades, però si en portessin, veuríem a sota del bol com va quedant la sorra que va traient la cloïssa. Llavors les agafarem, les anirem posant a la nostra cassola. Penseu que el rap ja s'ha cuit estos 5 minutets, llavors ara necessitarem un parell de minuts més per a que s'acabin d'obrir les cloïsses i s'acabi de coure el rap. Això sí, una vegada posem cloïsses, tapa, que així s'obriran. I ara, mentrestant, se'n recordeu dels ous, que jo els tenia aquí, que els estava bullint, i han bullit 7 minuts, llavors els he retirat del foc, tallem la cocció amb aigua i gel, per a que no se segueixin coent, i los pelarem. Partim los ous per la meitat. Fixeu-se que mos han quedat en una cocció perfecta. Mireu això. Reservem un momentet. I ara, quan han passat estos 2 minutets i s'han obert les cloïsses, ja podem emplatar. Així ben calentet. Posarem una cueta de rap.
cloïsses, salseta... Això és una meravella. I acabem amb una meitat d'estou que hem cuit. I ara sí, deixa molt d'estar això perquè fa una pinta. A veure com està el rap. Ja sabeu, no sé si coneixeu en algú que no li agradi el peix o que no mengi peix per les espines. Doncs en aquest plat no t'hi excusa, perquè ja sabeu que el rap té este cartílag central i prou, i tot el demés no t'hi espina. Així que... Meleta de romer.